No només els més petits del municipi van celebrar la castanyada. Els avis van realitzar dos berenars per aplegar-se i celebrar aquesta tradicional festa catalana i el Dia de Tots Sants. Primer va ser el dissabte al casal d'avis de Vandellòs. Amb embotits, pa amb tomàquet, pídols, castanyes i panellets, 140 socis del casal i altres 20 invitats van celebrar plegats i en germanor la festa de la nostra tardor. Tot seguit, a més, van fer ball. La festa de la castanyada no podia faltar al nostre centre i avui és el dia que toca, que sempre és pel damunt dels dies de Tots Sants. És una festa que la gent la té molt ben acollida i per tant no la podem deixar de fer. Després una miqueta de ball per alegrar la festa. I just 24 hores més tard, a l'Hospitalet de l'Infant, es va fer el berenar d'avis de Tots Sants. Les castanyes i els panellets tampoc hi van faltar, a més d'un entrepà i boniats. 170 persones van assistir al casal d'avis per berenar una castanyada més en germanor. Una fiesta más que hacemos como una tradición, una más dentro del año, de las 4 o 5 que hacemos. El objetivo pues es reunirnos la mayor gente de socios posibles para pasarlo bien. Se ha preparado creo que una buena merienda, como se ve, y bueno, pues invitamos también al casal de Vandellòs, a los responsables del ayuntamiento. D'aquesta manera, els avis i àvies del municipi van celebrar un any més la castanyada, així com el Dia de Tots Sants.